El govern local, l'equip de govern local, al tindre la majoria absoluta, menosprecia a l'oposició. De manera que nosaltres no tenim la majoria absoluta, però ell ha de comprendre que nosaltres tenim també, o sigui, som representants d'una sèrie de gent que ens ha votat a Benicarló, i aquesta sèrie de gent que ens ha votat a nosaltres, a l'oposició, se mereixen un respecte. Per la qual ell ens va tratar una mica, com sempre fa, de que no sabem llegir, de que no sabem interpretar, de que no sabem, que no ens treballem els expedients i que no tenim ni idea de res. I això jo penso que no pot fer, no pot fer parlar-nos en este tono. Ell pot entrar al debat dels temes que se traten, però parlar en este tono a l'oposició no, perquè nosaltres considerem que això és ofensiu als consellers de l'oposició. Me pareix molt bé que ells tinguin majoria absoluta, contra això no puc dir res, però també ens mereixem un respecte perquè també representem una certa gent de Benicarló, una sèrie de gent de Benicarló que ens ha votat. També comenteu que Cuenca monopolitza una mica tot el que és el ple. És que això només cal comparar el pleno de Benicarló en els plenos dels pobles veïns, perquè tots es veiem per les televisions locals. A les pobles veïns és el senyor alcalde, en la majoria de temes, el que entra al cuerpo a cuerpo en l'oposició, al debat en l'oposició. A Benicarló el senyor alcalde no entra mai al debat en l'oposició, no sabem per què. Ell té el seu escudero i el costat que li fa tota la feina. El senyor alcalde l'únic que fa és comptar boig. L'equip de govern de Benicarló en els darrers mesos està demostrant una falta de gestió, entre altres coses en la petició de subvencions, perquè ens n'hem adonat a través del diari oficial de la Generalitat que hi ha subvencions com per exemple per a fauna i per a flora protegida o per a col·leccions museogràfiques que no s'han demanat, no s'han fet els projectes, no s'han demanat les subvencions i nosaltres creiem que les subvencions és una manera de financiació importantíssima d'un ajuntament, totalment lamentable. Al inicio de curso seguimos con las mismas instalaciones deficitarias que teníamos en cursos anteriores, incrementado por el paso del tiempo. Las instalaciones están mucho más deterioradas cada vez, hay goteras, hay grietas en algunos de los colegios de primaria, los institutos y la secundaria están en estado semi-ruinoso, los dos que tenemos, y hay pues unos proyectos magníficos de consellería que sabemos todos, porque tenemos los pies en la tierra, que no se van a ejecutar nunca porque no hay dinero destinado a ellos y no hay dinero en consellería, con lo que yo creo que pretenden pues acallar un poco las protestas de padres, de alumnos y de profesorado de este pueblo. Lo que están planteando es derribar los institutos. Están planteando derribar enteros los dos institutos, en el Ramón Cid dejar solamente la parte nueva, el salón de actos, y todo lo demás derribarlo y hacerlo nuevo, remodelarlo.